Per nosaltres, per Prisamata, la caldera és l'única, l'únic sostre, no?, que realment ens ha permès germinar els nostres projectes, no? Després hem pogut portar les nostres obres a teatres als quals estem molt agraïts, però el útero, no?, donde hemos gestado y donde se nos ha permitido y on se'ns ha regalat l'espai i l'oportunitat de germinar i de créixer ha sigut la caldera, i en aquest sentit doncs estem molt agraïts perquè fan una feina que la fan voluntàriament i que jo crec que altres estaments l'haurien de fer obligatòriament.